Un agent de la Guàrdia Urbana de Manresa, membre del cos des de l'any 1987 i de nom Germán Jesús Fernández Basanta, va morir ahir dijous a la tarda en un accident de moto al punt quilomètric 19,5 de la BV-4031, la carretera que va de Castellar de Nuc a la Molina, quan, per causes que es desconeixen, va patir un accident en topar contra la mitjana de la carretera, acabant amb la seva vida pràcticament a l'acte. Els companys de la víctima, uns 6 policies locals de la ciutat que anaven en grup amb ell, van intentar reanimar-lo i van demanar la presència d'un helicòpter amb un equip mèdic que finalment no va poder fer res per recuperar les constants vitals i salvar-li la vida. Ahir a la nit, en el ple celebrat a l'Ajuntament de Manresa, els responsables municipals i les persones que hi van assistir de públic van guardar un respectuós minut de silenci en record de la gent. Amb aquest accident ja són 2 els motoristes que han perdut la vida a la carretera de Castellar de Nuc a la Molina en menys de 15 dies. En l'altra ocasió, el motorista de 49 anys i veí de Sant Hipòlit de Voltregà va topar contra un guardrail morint a l'hospital el dia següent. Salvador Juncà, l'alcalde de Castellar de Nuc, en declaracions a la nostra televisió, ha fet saber que en els últims 4 mesos s'ha notat un increment molt significatiu del nombre de motoristes que pugen fins al poble. En un cap de setmana poden reunir-se fins a 100 motoristes. Per ell, la carretera està perfectament senyalitzada en les zones més conflictives. Reconeix que la majoria dels motoristes respecten la velocitat màxima, però alguns no. Per això no descarta fer alguna petició al ple ordinari del mes per demanar un major control a l'hora de respectar la senyalització i evitar accidents d'aquest tipus.